Bé, el nostre protagonista del documental, els protagonistes són dos i molta altra gent que unes veien apareixen aquí i altres que no apareixen en el documental, però que també van ser detinguts durant el temps que han vist el documental. No faré una llarga exposició, perquè crec que és important que parli d'ells dos i també parli de vosaltres, però sí que faré una explicació del moment. Hem de pensar que el 91-92 l'independentisme, que era bàsicament l'independentisme de les esquerres, era molt petit, molt petit, molt petit, tan petit que doncs, aquí a Tarragona pràcticament tothom se coneixia, no de vista, sinó de bastantes coses més, i no només a Tarragona, sinó pràcticament a tot arreu. La qual cosa també celebrava un fet que avui no es dona, que és que bona part de la resta de la població a vegades veia algunes de les coses de l'independentisme, la independència mateix, i hem de dir clar, com una marcianada, com una cosa que no anava amb ells ni aniria mai. I hem d'entendre aquest canvi, és a dir, de fa 25 anys fins ara, per tal de situar-nos dintre del moment en què es produeix. Avui, segurament, un atac tan dur i incisiu per part de l'Estat, de moltes persones independentistes, no es produiria d'aquesta manera, precisament perquè el que buscava en aquell moment això era acabar absolutament amb l'independentisme organitzat que hi havia, tant aquell que en aquest cas era armat com aquell que era polític, perquè l'objectiu era general, però és evident que l'Estat avui continua tenint al seu cap la desaparició, la descomposició i la inexistència d'un moviment social que avui és segurament el moviment social més important que es dona dintre de Catalunya sense cap mena de dubte. Això ens ha de fer veure aquestes coses que estem veient com a passades però també com a contemporànies, perquè sense això avui no tindríem tot això que avui tenim, sense cap mena de dubtes. Sense cap mena de dubtes podríem estar parlant del 92, com aquest any tan meravellós de les Olimpiades, que ho expliquen en totes les relats oficials, i alhora, a vegades, menys aquí perquè ara estem parlant, obviar que dintre d'aquest mateix relat, mentre estava passant tot allò tan meravellós que diuen que va passar a Barcelona, s'estava torturant a ciutadans d'aquest país. Quan aquest relat els el fan, és una situació també completament diferent, però quan aquest relat els el fan sobre el Mundial d'Argentina el 78, ens horroritzem de pensar que mentre estava jugant a futbol en tot el món mirant allà, doncs hi havia, en aquest cas eren molts més, eren milers de ciutadans argentins que eren torturats per l'Estat per tal d'acabar amb ells com a persones i també com a organitzacions d'esquerres en aquest cas. Però aquí, amb un nivell dic, completament diferent, va passar una cosa com aquesta que heu vist aquí. És importantíssim tenir clar que això va passar perquè hem de tenir clar avui que hi ha un moment del reportatge que crec que són dos moments interessants, n'hi ha molts, no? Però hi ha un moment que crec que és molt interessant que diu era la primera vegada que hi havia uns policies que havien sigut entrenats per torturar. Això jo discrepo molt sobre això que diu aquí perquè no havien passat tants anys del gabinet del franquisme i les tortures a l'Estat espanyol continuen estant declarades pràcticament ara, potser no tant, però dintre de tots els llocs no es pot declarar internacionalment que un Estat està torturant. Ho dic perquè molt probablement bona part de les plantilles de la policia, en aquest cas policia militar des de l'Ordre Civil, que van practicar aquestes tortures, avui continuen sent membres precisament d'aquestes policies armades. I no hem de tenir al cap, diguéssim, que ens hagin de torturar ni res d'això, perquè evidentment aquest no és el cas, però sí que hem de tenir al cap que això, la tortura del punt extrem d'intent de destrucció de moviments per part d'un Estat, però que l'Estat, evidentment, l'Estat espanyol, i això és una cosa que a vegades corre molt per l'independentisme, ni és ximple, ni és estúpid, ni és tot això que a vegades diem. És un Estat com qualsevol altre i el que fa bàsicament és mantenir el seu poder de totes les formes que fa un Estat, convencent a la població que és el millor que hi ha,
convencem-la encara més que és el millor que hi ha, i quan aquesta se desconvenç, doncs carregant-se a aquells que estan, diguéssim, dissentint d'aquest convenciment general de que l'Estat és el millor que hi ha. No? Per tant, jo ja callo, crec que és important fer un testimoni precisament de les dues persones que tenim aquí, del Toni Infante i del Xavier Colomana, que són les persones que van viure directament les conseqüències d'aquesta operació Garson, però que també han reconstruït bona part del relat, tant precisament del fet nacional i de l'independentisme, de formes que em sembla que ells us poden explicar i que són interessantíssimes.